Tot i les mascaretes som nosaltres, la Cristina, el Vicente Pardo i Hola! tenim el gran convidat, Miquel Abras! Onzè disc, la felicitat també plora. Sí, hola, què tal? Supercontent amb aquest 11è disc, després de... el temps passa volant. I és una d'aquelles coses que dius, ostres, en 20 anys de carrera, 11 discos. Alguna cosa ha passat, és a dir, el fer 2 discos de cop, el fer un disc en directe, el fer un disc amb les freixes, és a dir, han passat diverses coses que després mires els números, ostres, aquest tio ha fet quasi cada 2 anys, més o menys, ha fet un disc, no? Que vols dir, calcula la teva edat, no? I pots calcular la meva edat, també. Havies fet tantes coses cada cop i volta que ens havien de confinar perquè descansessis, no? Sí. No, i he descansat, però he creat molt. I a part de crear també he après a tocar el piano, és a dir, he après a fer coses, no? A fer més coses, que suposo que no sóc l'únic. La meitat de persones han sabut aprofitar el temps d'alguna manera o altra, no? Si has d'estar a casa, doncs, què fas? El que sé fer jo són cançons i després també escoltar molta música. La primera onada del confinament recordo que fèiem molts lives en directe, fent concerts, vaig fer de tot, després ja no tants. I ara sí, ara toca presentar el disc i supercontent perquè és un disc que és el resultat de tots aquells altres discs i com parlàvem abans, crec que és el disc, és a dir, és el disc que més còmode em sento i que més defineix el Miquel i que més he pogut demostrar. De vegades un artista té la sensació que en un disc no demostra tot el que és i tot el que fa i crec que aquest disc sí que ho puc demostrar. No hem tingut molt de temps per poder escoltar totes les cançons allò amb paciència i durant molta estona, però sí que és veritat que quan hem parlat amb el Miquel ens parlava d'una cançó molt especial en el que deies que és la primera vegada que gravant-la et posaves a plorar. Sí, la de Quan més para el silenci. Sí, és una cançó molt emotiva, molt bonica i això m'agrada que em passi perquè clar, quan portes ja més de 100 cançons composades i sempre et poses reptes a tu mateix per no repetir-te, per intentar parlar d'històries que no sempre siguin sempre la mateixa, no? Doncs quan et passa això després de tants anys encara t'emociones tant cantant una cançó nova, explicant coses que t'han passat en una balada, no? Que és una balada que crec que als meus seguidors els agradarà moltíssim i per mi és la joia, no? És una de les joies del disc. Creus, no? Perquè en les poques hores que porta el disc que ja ha publicat, els comentaris de la gent, no? Parlen molt d'aquesta cançó, et feliciten per aquest tema en concret. Sí, ja tant per al matí he vist alguns històries de la gent, després comentaris que em parlen d'aquesta cançó, no? I tot i el single que serà Les nostres vides és una cançó que està agradant molt també, amb el vídeo i tot, però aquesta cançó crec que pot donar a parlar. Un vídeo que poden buscar a les xarxes socials, que és molt xulo i en el qual veureu el pare i el fill. És a dir, tu vas dir, escolta, fem una família. Bueno, el pare i el fill i l'avi, és a dir... 3 generacions, exacte, vull 3 dir, generacions. el teu pare i el teu fill, volia dir. Sí, és a dir, 3 generacions en un sol vídeo. I, bueno, al final, la idea d'aquesta cançó va sorgir, al final, la lletra de la cançó del que parla, no? Que parla quan jo era jove, amb 14 anys, que anava caminant des de la masia dels meus pares fins a... que estava a les afores de la Bisbal, fins en el local d'assaig, que eren 40 minuts caminant, amb la guitarra a l'esquena, anava caminant, amb els Walkmans, escoltant música, i arribava allà al local d'assaig, i quan estàvem allà, després de molts anys, i no passava res, no? Anaves fent, i dius, ostres, d'aquí 20 anys seguirem fent el mateix, no? I et preguntaves, què serà de les nostres vides, no? I d'aquí ve la cançó, i el videoclip, així ho fa el meu fill, en aquell moment fa de jo quan era jove, i el meu pare fa del meu futur, no? Que espero seguir fent música quan sigui gran i portar-ho bé, no? És curiós perquè suposo que aquestes preguntes, no? Aquesta pregunta que tu et feies fa 20 anys, ara el teu fill, els nostres fills, no? I en el moment en el que estem, a més, també se la fan, no? Ells jo crec que se la fan més vegades ara mateix, perquè tal com està el món, se l'han de fer moltes més vegades que nosaltres, perquè abans de la pandèmia ja el món estava difícil, no? Molt competitiu, molta gent, molt difícil. S'ha de treballar molt i molt, però bueno, al final és lluitar, ser positiu i no hi ha cap altre remei que lluitar i treballar. Imagino que estàs lluitant ara per desplegar una gira que de moment ja té alguna cita. Sí, si tot va bé el presentarem a partir de dimarts, crec que ja s'anuncia el concert de presentació, que serà a Girona. Després també fem Lleida, Barcelona, farem també el festival de Som de Mar, diferents festivals de festes majors, ja estem tancant també, estan tancant cosetes i bueno, moltes ganes, no? Hem començat els assajos amb la banda i pinta molt bé. Les cançons noves, un cop tu les comences a assajar i veus que, ostres, com funcionen, doncs també t'anima, no? Dir, hòstia, quines ganes de directe, no?
Ara fa un any que a Cadena Dial escoltàvem el primer senzill, el primer tema de que forma aquest àlbum. En aquest any han canviat molt els pensaments del que volies fer en el disc, que has anat variant o no? Tenies clar des d'un principi que el resultat havia de ser aquest, un disc produït per 5 productors diferents, això dona també molta veritat, no? Sí, no, és tota la raó, és a dir, jo quan vaig començar a fer Flor d'estiu, en cap moment vaig pensar que seria el primer single del nou disc. És a dir, va ser una cançó que vaig fer perquè... Com un regal, no? Sí, perquè tenia ganes de fer alguna cosa nou i d'això, però la cançó va agradar molt, va anar molt bé. Després vaig fer la d'Ara aquests ocell, vaig fer el single d'Ara aquests ocell, que també va sonar molt. I clar, arribo amb un nou disc, no? que té un tercer single, és a dir, que feia anys que no em passava això, no? Que de fer tres cançons que han sonat molt a la ràdio i que han agradat molt, i surt el nou disc amb un tercer single, no? El disc realment ha acabat sent així perquè sóc un tio que tinc molta sort a la vida, perquè jo estava desesperat, és a dir, pensar, què has fet? És a dir, has barrejat 5 productors completament diferents, estils diferents, i hi havia dies que deia, clar, jo anava trucant a cada, què, com ho portes? Queden 3 cançons més o menys cada un, no? Què, com ho portes? Hòstia, no, clar, tema timings, tema no sé què, no, és que jo no puc perquè estic produint aquest altre, bueno, i ja que tot el dia allà fent això. Un cop ja anava tinguent les produccions i anava posant la veu definitiva, anava mesclant, que estava tot a l'estudi d'en Caro Ramió, doncs ja veia, ostres, ja veia com anava quedant el disc. Ja veia, ostres, està quedant bé, saps? Allà que, ostres, sembla que farem un bon disc. I després al final ja de tot, un cop t'escoltes el tracklist, de la manera que està ordenat d'una manera les cançons, perquè arribi aquesta sensació, no? De que comences amb un estil molt més cançons molt més orgàniques, després passa un moment més rumba, com La felicitat també plora, que és una cançó més així tirant cap la rumbeta més tranqui, una cançó més rock, i després ja passes a la part Minova, que és la part més electrònica, i acabes amb De cap per avall, que és una cançó més reggae i també electrònica, no? I crec que el disco, lo bo, és que no es fa gens avorrit per això, perquè passen moltes coses en un sol disc, no? Bueno, ja que no podem viatjar, com a mínim viatjarem musicalment a través d'aquest disc. Escolta, i ja que has vingut, que parlàvem amb el Vicente, ens podries tocar alguna cosa, no? Sí, Portes guitarra, no? Sí. Home! Porta la guitarra al Miquel Abràs. En el sempre, ell porta la guitarra a tot arreu. Doncs ens preparem i de seguida veiem el Miquel Abràs tocant en directe algun dels temes d'aquest nou àlbum que acaba de sortir a la venda. Vas donar-ho tot sense esperar i ara no em perdones tanta felicitat. Vas protegir-me del meu pitjor enemic, que era jo mateix, i encara el porto dins. Vas creure en mi amb els ulls tancats i ara em dius que no em vols veure més, mai més. De què em serveix tenir-te i no tocar-te? De què em serveix plorar-te i no consolar-me? De què em serveix creure en mi si ara just et perdo a tu? Més parla el silenci, més parla el cor. Com més passen els dies, més melancolia. I ara que ets ocell engaviat, fes un gran salt i balla amb el vent. De què em serveix tenir-te i no tocar-te? De què em serveix plorar-te i no consolar-me? De què em serveix creure en mi si ara just et perdo a tu? Vas creure en mi amb els ulls tancats i ara em dius que no em vols veure més, mai més.
serveix tenir-te i no tocar-te? De què em serveix plorar-te i no consolar-me? De què em serveix creure en mi si ara just et perdo a tu? Si ara just et perdo a tu.